Més l'últim ha assabentat sobre el conveni i acceptació de la subvenció per al funcionament de les escoles Bressol Municipal, que fins al present moment hem estat aplicant una política de tres terços, és a dir, la Generalitat, l'Ajuntament i les famílies col·laboraven en el sosteniment de les escoles públiques municipals amb un terç cadascuna d'aquestes parts. En aquests moments l'aportació de la Generalitat ha disminuït, de 1.800 euros ha passat a 1.600 euros per infant i any, i assigna aquest acord d'acceptació d'aquesta subvenció amb aquesta disminució. Per tant, aquesta política de terços, que ja no era ben exacta, encara s'esbiaixa més. La regidora va dir que això quedava assumit per l'Ajuntament, però esclar, és una desviació considerable, que és pel curs 2010-2011, és a dir, el curs anterior. Encara no està assignat el conveni 2011-2012 i es pressuposa que potser també hi haurà una reducció, bé, en tot cas això es fa hipòtesis perquè no se sap, i per tant, diguéssim que aquest diferencial en principi suposarà una despesa major per les arques municipals, o potser, perquè de moment encara no s'ha fet, no s'han pujat les quotes de les escoles bressol municipals, però potser això pot arribar a suposar aquest fet, no? Bé, el que nosaltres demanem i veuríem important és que l'Ajuntament de Girona tingués una posició valenta, forta, en l'Associació de Municipis o en la Federació, per tal que els ajuntaments no hagi de repercutir tan importantment aquesta desviació econòmica, perquè recordo que aquest acord de la construcció d'escoles bressol municipals va ser aprovada per l'últim govern de la Generalitat anterior, assegurant paral·lelament aquestes subvencions. Si aquestes subvencions no arriben, és molt difícil que això pugui mantenir-se amb els nivells de qualitat, a menys que les seves orientacions siguin cap a un altre tipus de manera de funcionar de les escoles bressol municipals, que esperem que no sigui. Nosaltres només explicar en la mateixa línia que explicava ara la regidora Núria Terés, que també creiem que evidentment no volem votar en contra d'una subvenció que dona la Generalitat al nostre Ajuntament, però també d'alguna manera creiem que hem d'expressar el nostre malestar per la retallada que s'està produint. Evident que tampoc estem d'acord amb aquesta política, no per això votarem en contra ni ens abstindrem, i votarem a favor, perquè el que ens donen és el que ens donen i per tant s'ha d'acceptar. Per banda de les associacions i de les associacions municipalistes, defensar la posició dels ajuntaments, que és això el que estem fent, i per tant ens sentim absolutament representats. I per banda nostra acceptem aquest conveni com no pot ser d'una altra manera, i en tot cas estem estudiant si podem per aquest curs evidentment mantenir preus, és això el que fem per responsabilitat amb les famílies, però també és veritat que revisarem la situació dels preus per tornar a reequilibrar això mateix que vostè està dient. L'apel·lació a la posició negociadora de l'Ajuntament davant de la Generalitat, dir-los que efectivament tenim una posició de fermesa i les primeres coses que estem reclamant és el pagament dels 13,5 milions d'euros que des del 2004 fins al final del 2010 estaven pendents de cobrament d'aquest Ajuntament per part de la Generalitat, que evidentment són uns milions d'euros que ens irien molt bé i que encara estaven pendents de cobrament i que estem insistint que ens els paguin.